Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Un dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets, yo no hablo l'Enric Bosó. La Sotana, el que diem, va a missa. Catalunya són les 19:44 minuts de la tarda de dissabte i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir de futbol, és a dir del Barça, és a dir de premsa! Per què no? Com va això? Noti qui som. Sí, però tot això d'aquí en castellà, eh? Tot en castellà. Això és veritat. Tot és veritat. Menys food and drinks, tot en castellà. A poc a poc. Va, esteu com una puta cabra, però gràcies per omplir aquest teatre que és enorme i que teníem el ferm convenciment que posaríem a 100 persones. En aquest teatre s'han fet desaparèixer coses, s'ha fet aparèixer un helicòpter a l'escenari i s'han teletransportat persones. I nosaltres avui hem plantat 2 taules, 5 cadires i no ens mourem durant una hora. Per això la persona propietària d'aquest teatre és multimilionària i nosaltres encara preguntem si el que ens paguen és en brut o és en net. Avui és un programa especial pel lloc des d'on el fem i sobretot, Joel, per qui ens visita. Però us portem un programa normal, sense sorpreses, com si estiguéssim a l'estudi i ens haguéssim vingut a veure 12 persones, i quan dic 12 persones vull dir 12 homes suats que se'ns veuen les putes nostres cerveses. Per fer-ho possible avui m'acompanyen els 3 individus que fan pinta de no agradar-los gens la màgia i passar-se tot l'espectacle dient que la màgia no existeix i que simplement el mag ens està enganyant. A mi m'encanta, però bueno, ja ho parlarem. Ah, sí? A mi m'agrada molt la màgia. Vale, doncs És no un vull... truc, eh? Me fa sentir com un nen. Té un germà, el Mago Pop té un germà, Jo també, que juga a bàsquet. Va. No em vull enrotllar més perquè tenim el convidat menjant-se tot el càtering que ens han posat i és moment de rebre amb l'ovació més grossa que hagi vist mai aquest teatre, calla això, eh? el gran, el crac, el màquina, Joel! Bueno, ja ha valgut la pena, eh? Per mi ja ha valgut la Ja pena. podem marxar. Jo ja podia marxar. Però escolteu-me, no perdem més el temps i comencem com es mereix. No, comencem, no, rebem. Puta Espanya! Puta Espanya! Una hora així. S'ha de ser molt famós per tirar raïm al públic. Raïm? Sí. No ho havies fet mai, Raïm. Raïm? Com un emperador. Raïm, com un emperador romà, sí, sí. Rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Sotaneres i sotaneros aquí presents al Teatre del Mago Pops. Avui estem de sort. Esteu de sort perquè normalment quan fem teatres no portem convidat perquè ens molesta, perquè els teatres els convidats ens fan petits i balbucegen i es caguen a sobre i després els has de rentar el cul i és una merda. Però a fe de Déu, amics i amigues, a fe de Déu que aquest no serà el cas de l'home que avui ens visita i és per això que l'hem convidat avui aquí, perquè el nostre convidat d'avui, quan veu un teatre amb 1.200 persones, se li posa la polla com un missil israelià, a punt per explotar davant de moltíssims innocents. Que us vinc a salvar el programa i ja està, digueu clar, que Espera, us heu acollonit davant del Victòria i diu, calla, porta aquell que em salvarà el programa. Joel. No, mai ningú parla aquí, mai Era ningú Sí, perquè no parla. està previst. En aquest moment... Escolta'm, jo entenc que l'última entrevista que vam tenir tu i jo et vas posar una mica nerviós. Ja, Tu quan te vas... Aquella del Zona Franca, abans de que et despatxessin... Sí, a mi no em va despatxar ningú, però ja en parlarem no, d'això. és veritat. El van despatxar amb ell. Jo sóc el de la dignitat. El de la dignitat. El de la dignitat, Ah, el de la dignitat. Gràcies, Sí, senyor, que ho va deixar. Calla un segon, L'únic perquè tio avui... que ha dimitit a Catalunya en els 200 Això serà impossible. És el precís moment en el qual ja hem perdut el programa. Sí, avui... Un moment, 30 segons. Entengueu Escolta, clar, o sigui... Xau! tu quan et mengen el penis,
Parles? Parles, que no? Sí, doncs fa estàs pinta una que sí. mamada. Fa pinta que sí. Avui, sotaneres i sotaneros, ens visita un geni, un actor, guionista, director, productor i escriptor que no té, repeteixo, no té parangó a la història de la cultura d'aquesta nostra mil·lenària terra. Una mena d'home del renaixement de les arts escèniques a qui literalment ja fa anys que el país se li va quedar petit. Un home que si hagués nascut a Los Angeles, per posar un exemple, ara mateix seria tan immensament ric que no lligaria els gossos amb llangonisses, lligaria les llangonisses amb gossos. Com t'agrada. I que si hagués nascut a Madrid, per posar un altre exemple a l'atzar, ara mateix tindria el Javier Bardem i la Penélope Cruz menjant-li el cul amb una cullereta de cafè. Un home compromès políticament, independentista, hiperventiladíssim, que estem convençuts que si les coses fa 6 anys a Catalunya haguessin anat diferent, ara mateix tindria una estàtua al bell mig de la plaça Catalunya, el triple de gran que la de Rafael Casanova, que commemoraria el seu heroic paper comandant les milícies catalanes en la seva victòria durant la batalla del setge de Barcelona del 5 d'octubre de 2017. Li borro la merda aquesta. I espera, no tenim ni idea de si sap de futbol ni de com d'informat està del Barça, ni falta que fa, perquè la seva presència aquí va molt més enllà del nostre objecte d'estudi habitual. Avui, 21 d'octubre de 2023, la persona que ha estat salvant l'entreteniment en català durant els últims 30 anys coneix les persones que finalment es presenten com a dignes successores continuistes del seu llegat. Perdona, però no m'arribes ni a la sola a la sabata, nen. Has hagut d'esperar molt, Joel, però per fi som aquí. Som els teus fills, som els teus soldats, som les bruixes que la llarga nit socialista no podrà mai cremar. No podrà mai cremar! Mai! Ja no estàs sol, Joel, cuidant el far. Ara també hi som nosaltres i entre tots guiarem la barca de l'entreteniment en català cap a la victòria final. Joel, Joan, benvingut a La Sotana. Perdona'ns per haver tardat tant. La Sotana. Insisto, que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Ara sí que pots parlar, Joan. Joan, bona nit. Bona nit. Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Mal. Jo et veig bé. No. T'he vist arribar i dic... Tinc un mal dia avui. Sí? Sí, no sé. Per què? Home, no, a veure, jo vaig humillar una mica pobre Joel Díaz en el Zona Franca. Sí, Jo entenc que avui hagis vingut amb tota l'esquadrilla per defensar-te. Però vaig a per tu, Joel, vaig a per tu. Vas a per ell, eh? Sí, home! Però un moment, que això no és una competició. M'agrada molt aquesta guerra de polles i un senyor bevent amb un got de paper, cervesa, amb un got de paper. Amb un cucurutxo, perdona. Amb un mini cucurutxo. M'agrada nada sofisticat amb coses d'indigent. Magí Garcia, bona nit. Bona tarda, com estàs? De vos, tracta'm de vos. Magí Garcia, com està vostè? Bé, Estàs bé? home. Què? No, no estàs bé. Està bé. Perquè jo us volia comentar una cosa. Tota aquesta gent ha pagat, no? Sí, Vale, com ens ho repetim, això? a parts iguals entre nosaltres. A part iguals entre nosaltres, cabrons, no? Correcte. Si no em doneu ni un puto duro, a mi. Si vinc per la puta cara aquí... No, però hi ha pernil aquí. Ah, bueno, sí. Te n'hem donat molts durant aquest... Hi ha pernil i cervesa. Hi ha pernil i cervesa. Anem a explicar les coses. Vols que et serveixi una mica de cervesa? Vols una mica de cervesa aquí? No, gràcies. Joel, portem setmanes Manel. discutint si s'ha de pagar el convidat i no, o no. Sí, això és veritat, I la persona que tens a la teva dreta s'ha negat categòricament En Joel Díaz és qui ha dit a no pagar li paguem. diners, no s'han de pagar diners al convidat, no sé què. També és veritat que el teu caché no sé si hi arribem. És que és veritat. Per pagar-te 300 euros... 300 euros no fa res, tu. No foto res. No fa res, 300 euros. És que t'estorba. Bueno, sí, 300 euros t'estorba. Algun rulo Joel et em va faria. tirar un cable un dia que li vaig demanar una cosa i també em va venir Ah, sí, aquell llibre, molt interessant. Estem en pau. Estem en pau. Un gran llibre, aquell, cabrons. Hòstia, quin mal m'agafes de fer, Joel, per l'amor. Joel Díaz, bona nit. Estàs molt nyicris. Bona nit, estic nyicris, sí. Manel. Hola. Mai m'havia costat tant saludar a vosaltres. Has arribat a mi, hola, què tal? Jo tal? també he Estàs vingut. Pues molt bé. Joan, fem una pregunta sempre a tots al... No, és que és veritat. Joel! No, per favor. Per favor. Mai. Per favor. Per favor. Per favor. Per favor. Això ho estem gravat, t'ho dic perquè... Està gravat, està gravat. Ens han vingut a avisar just abans. Vigileu que les taules no frenen. No, i ell ja en cap moment he pensat que algú es fa moure esnifant-se a la taula. No. Després que per què no em truquen de TV3, que per què no em donen una sèrie... Te puc fer la pregunta? Comporta't I tant. Te puc fer la pregunta, és quina relació tens tu amb la cocaïna? El que em sorprèn molt és que te l'hagis de llegir, tio. Sí. O sigui, te l'has hagut de... Això sí que em flipa, tio. No, per no equivocar-me. Quina puta merda presentador que sempre fas la mateixa, però es calla que jo... Però a mi no me'n fora. El tio que diu, l'ha preguntat 3 anys seguits a cada convidat, però diu, jo me la llegeixo. Jo me la llegeixo. Perquè jo confio... No em toquis les coses, que això em molesta molt.
jo confio molt amb el jo passat. Impossible, això. Joan, quina relació tens amb la cocaïna? Depèn del policlín. Quan veig un policlín, vaig directe a la cocaïna. I si hi ha el Joel Díaz per allà, t'asseguro que la porta ell. A mi no me fotis en els teus temes. T'ha convidat el Joel? No. No, ell em va convidar a mi. Ah, sí? Sí. Sí, la veritat és que sí. No passa res, un dia estàvem allà en un puesto. Però bueno, on és bon és a Mèxic, tios? Ara vens d'allà, no? Sí, tios, allà no és la merda d'aquí, Ah, sí? No. Aquí la tallen amb molta merda, allà... Allà és bona, fineta, bona, tio. No et deixa aquella merda de gust aquí. Sí, aquella cosa que rasca, que et saps de la nit. que l'endemà tens mocs i... No, que l'endemà t'has fet una merda. Sí. Sempre pensava, tant de bo sigui algú sincer responent a aquesta pregunta, i ara penso, doncs ja estava bé. Ja estava bé que la gent... Una mica d'eufemisme. Joan Laporta va fer no. La Porta va dir, no. Que si tengo, que si quiero. Estem molt lluny, Magí, avui? Bueno, te trobo lluny. És una metàfora de la nostra relació, cada dia estem més lluny, Sí, és veritat, tio. Des de que vam tornar a MotoGP, Sí, ens hem anat com distanciant, Sí, tampoc fa tant, d'això, fa un mes. Sí. Però bueno. Joan, tens alguna unpopular opinion del món del futbol? Opinió controvertida, que m'agrada dir en català. També l'he llegit aquesta i normalment la faig. És que em fa molta gràcia el món del futbol, perquè aquest programa és de futbol, Sí, no? sí. És que no us escolto gaire. Cada dia. No. Del Barça i Del tal. Barça i tal. Barça? No em sona, tio. Però si tu anaves a les tertúlies del Sanabria... Sí, parlarem. però jo Ja anava... parlarem d'aquest tranc. No, però és que En jo... popular opinion. En popular opinion és que em suda la polla al Barça. Vale, és estàs al bastant lloc unpopular. correcte. És bastant impopular o no? Estaríem un aplaudiment aquí, sí senyor. Em sua la santa polla al Barça, tot. I la Lliga Espanyola, més. No, home, clar, tio, perquè abans quan érem petits era una mica el que els catalans teníem, no? Sí. Que aquest any sí, no ho recordeu, vosaltres sou molt No, sí, joves. sí, el Joel és gran, Jo soc gran, jo No, soc el Joel també, l'altre. Jo tinc 42 anys, Joel, t'ho dic perquè em posis una mica en perspectiva. Se'n fotia més, però bueno. Estàs cardat, nen, per 42, trobo. Perquè avui he dormit malament. Pots ensenyar Per la coca d'ahir, cabrón. Pots ensenyar el dit gros? Sí, avui m'he llescat el dit gros tallant... Anava a fer una menestra, a mi m'agrada molt fer menestra. Llavors hi ha hagut un moment que estava tallant patata i m'he... És un dels pitjors embenatges que s'han fet. Això és celo. No, però és que és celo, això és celo, us ho dic de veritat. Perquè a casa no teníem esparadrap. Però bueno, escolta'm, que el temps és or. Però un moment, però per què teniu celo? També és molt bo. Qui té celo ja a casa, tio? Per què polles el fa servir, el celo no ha estat substituït per res digital ni res tecnològic. Ja, però per què abans era per servint... fer dossiers, no? Per enganxar coses. Bueno, però Ara que què tu fas amb el hagis celo? deixat de fer dossiers no vol dir que el celo no segueixi sent una cosa útil. Bueno, L'Andreu t'ha fet una pregunta. No t'enfadis, collons. Estàs No, ja posat està, tonto ja. al Barça li suda la polla. Al Barça li suda la polla. Em suda la polla al Barça i tot el futbol en general. Vale. Molt bé, vaig esborrar 4 preguntes. Escolta'm, quina relació... Això sempre m'ho he preguntat ja quan estava veient... No sé quines sèries has fet, però quan estava veient aquella sèrie tan bona que vas fer, tu quina relació has tingut al llarg de la teva vida amb els esports? Amb els esports? Amb els esports. O sigui, ja el Joan de 5, 6, 7 anys... No, zero. Zero? Zero. O sigui, quin Joan ens hem d'imaginar de petit? Bueno, doncs fent plàstica, bàsicament. Però, i al pati del col·le què feies? Jugàvem, però... Fumar, tu fumaves. I a plàstica feia rulos, molt ben fets. Els millors rulos de la classe dels esquirols. Jo insisteixo que això està sent gravat. Dels Pinocho, perdona, no et confonguis. No, bueno, feia veure que jugava, però... Però cap esport vas fer? No, per exemple, un dia vaig portar uns patins, i llavors anàvem patins pel pati del col·le, fotent el nota, sempre intentant estar fent la nota. Eres el Nota. Ah, ja, era Era el nota, clar. Tu ja eres ric? És una malaltia. Tu eres ric? No ric, no imbècil, era No, pallasso. No, Tampoc pallasso, era subnormal i ja està, no té més. Però per tant, tu no vas apuntar a federat res, no vas competir... No! Federat res! Federat! Mai! Federat. Però és que no existia a la meva època, això. Sí, home, Això és sí. ara. No! No existien les federacions. No, els que van fer l'EGB, però jo soc molt gran, estic molt bé, no? Jo també he fet l'EGB, però és igual. Però no existia. O sigui, és més, fer esport era de cutre, tio. Era de cutre. Era de poc estudiat, era de... O sigui, els garrulos feien esport, m'explico? No hi havia la cosa... Jo era això, jo era això. No estava, socialment no estava... Ara està com... Però, Joel, tu ara ets un tio molt ben construït. És genètic. Tens És genètic, això. No, perquè no us ensenyo les tetes, però les podria moure. No, ja les ensenyaves en aquella pel·lícula El corazón del guerrero. Ho sap fer! Mira com... És molt de... Molt bé, Mago Pops. Moc la teta o no moc la teta? Sí, Molt la teta, molt la teta. Jo també les moc, però quan baixo escales.
És un moment que no s'oblida mai, el primer moment que baixes les escales i et comencen a botar Pum, les pum, potes. pum. No, aquelles tetones dels 40 i pico, no? De 20 menjats. De punxa, Són els fins i tot. estrògens, això, eh? Són els estrògens, Diuen no? que és de menjar molt de pollastre. Sí. No vaig fer pollastre. No. Sí. Però tu no... Tu No imagina... fa gens de gràcia. Tu imagina... Seguim. No menges gaire pollastre, no? No, la veritat que no. Què? Però gelats, sí. I ets de mugró gruixut o ets de mugró prim? Jo o que m'agrada? No, tu. El que t'agrada m'ho puc Una altra imaginar. vegada anem a que si tengo o que si quiero. Si tens. Que sí, com els tens. No, jo mugró petit. Ah, sí? Petit. Però m'agrada gran, a mi m'agrada No, gran. hi vaig A tu conèixer t'agrada un- gran? A mi m'agrada gran. Home, a tots. Sí? Sí, de Malboro, a mi no? m'agrada el mugró... Perdó, Malboro. Galeta Maria. El mugró Galeta Maria. M'agrada Aquell és moltíssim. ample. Vols aquell. dir? I fosc, sí. una mica fosc. Poder. Fosc i amb aquella mena de... Vale, va, intentem seguir amb el programa, va. Va. És Si que hi ha algun pèl no m'importa, tampoc. No, clar que no. Em posa supernerviós, això, tio. Hòstia, una vegada vaig follar Traiem. un dia... Vale. Aquesta cosa. No, digues, Joel. No, Home, per favor, no vull tallar el teu guió, no vull tallar el teu guió. No, mira. Joel. No. Una vegada vas follar amb una tia. Escape. Digue'm. Que tenia tot de pèls aquí, tio. Com? Ah, bueno, i què? Ah, sí, això? Ara de cop he A transformat. la regatera, Va diguéssim, ser a el la canalillo. regatera, el canalillo, tio. El T'has canalillo. deconstruït en Vaig directe. quedar com... I Hòstia, què? I què, eh? no ho sé, I tio. què, però eh? Després vaig pensar, igual és Travelo i tinc una sorpresa ara. No, Vinga, i Andreu. què? No, Andreu, següent pregunta, I sisplau. què? Sí, Era peluda i prou. Sí. hem de patir nosaltres per la imatge Sí, d'aquest eh? senyor. És Sí. curiosíssim. Sí, perquè hi ha el nostre Hem de- logotip a darrere. Clar. Ell Està no té representat. cap fan a dia d'avui que pateixi per la transfòbia. Això és veritat. Escolta'm, aquesta pregunta us la faig a tots quatre. Gràcies. A la vegada. Tots quatre, a la vegada, i llavors respon el més ràpid, i el que no vulgui respondre no respon. La A. Si fóssiu, jo us donaré, president del Barça i president de la Generalitat. President del Barça i president de la Generalitat. Joan s'ho ha pensat moltes vegades. Sí. S'ho ha imaginat molt. Quines són les dues coses que faríeu primer? A cada càrrec, eh? Però primer pensem una cosa i després l'altra, no? Sí, o sigui, primer president del Barça... O ets pluriempleat. O sigui, No, tens no, de tot. No ho Fas entenc. mitja jornada. Joan Laporta ho mitja podria jornada. ser perfectament, eh? Sí. Per què no? Per què No, no? però A dia d'avui mana molt més el president del Barça. Sí. abans no. I sempre ha anat el Núñez, l'època Núñez. Tu creus que l'únic Bartomeu- sortia a la televisió. Però Tu veus que Bartomeu va arribar a manar? I ha dit el Barça, eh? No, però és que Bartomeu... Digues. No sé, vull dir, és Digues. com... És el pitjor malson que ha passat ara, Ens hem a cagar amb el Bartomeu, ara. Caguem-nos a la Bartomeu una mica. Bartomeu! Bartomeu! No, però aquí, les dues accions... Manel, tu saps les dues accions que faries primer? Sí, si fos president de la Generalitat dissoldria la Brimo i després dimitria. Oi, que ets maco, que és d'esquerres. És d'esquerres, Sí, de fet l'he copiat a David Fernández. I és literalment el que diu David Fernández. I si fos president del Barça, no m'ho havia pensat tant, però com que he pensat en que dissoldre la Brimo és com eliminar una mena de col·lectiu com feixista i perillós, amb el Barça faria el mateix i dissoldria les penyes blaugrana i després I després I dimitiria. Quant de populisme. Vosaltres sabeu, Joel, tens... Jo dissoldria el país, Com El país. Essent el país president de com a la president de la Generalitat. Generalitat i com a president del Barça em faria de la Lliga Anglesa. Sí, això ho has dit alguna Trobo que vegada. l'Espanyol és un conyaç, tio, el Leganés, en sèrio? No, ja, Estan a Pareix segona. jugar totes, contra el però- Derby County, Tottenham. contra el Wolverhampton No, una Lliga Wanderers. Europea. Una Lliga Europea. Ets pro Lliga Europea. per tant. Home, Totes no, les però coses. una no, dues lligues europees. Dues Lligues Europees. Dues lligues Per on anem? Faria la A i la B. La conferència és i la oest, saps? I llavors faria una gran final... L'est A on? contra l'oest, Clar, Com quan la la Guerra NBA, Freda. com a Superamèrica, Clar. la NBA. La NBA. Sí, jo tinc claríssim el que Digues. faria com a president de la Generalitat, Què que faries? seria nomenar Joel Joan com a cap de les Protocol. Forces Armades Forces Armades. No, el Català. veus més de Forces Armades que de Hòstia, jo això he conseller pensat, conseller de sí. Cultura. Ja has pensat? Conseller de Cultura. Conseller. No, cultura, Què no va? tinc ni idea. No tinc cultura. No té No té cultura. No tinc cultura, no tinc la base. No el veus, que és tonto perdut. Llavors, el que jo faria és això. Però escolta, perdona, es pot Donar-te- tenir molta cultura i ser tonto perdut. És veritat, Això és veritat. És que a vegades és que Deixa'm posar-me profund ara. amb la tonteria però- dius coses al final. És que al final, tanta tonteria, però Ah, la una cultura... certes, una certes. la cultura s'adquireix, o sigui, pots anar a llegir, tal és i qual, veritat. la intel·ligència no. No. I Ja es ets tonto, ja desadquireix, ets tonto. la cultura es desadquireix. O sigui, una persona molt culta, d'alguna manera pot... O sigui, Sí, es diu Una Alzheimer. merda la pregunta. Alzheimer. Has d'agafar l'Alzheimer, és veritat. I com a president del Barça, què faries? Com a president del Barça, el que faria Sí. seria Sí.
ni idea. Absolutament res. No, ho deixaria tot tal qual està. Tal qual. Hauries de fer canapés al Camp Nou. No ho havia pensat, realment. Jo, com a president de la Generalitat, faria el que ha fet el Manel, però substituiria els Mossos d'Esquadra per mims. Mims, que em sembla una cosa que fa, sense ser violents... Sí, és el més violent És de molt més lo no violent. És molt aterridor, un mim. Sí. Què fas? Clar, què fas? Fins i tot, moment. gent que fa impro, Pots allargar el moment aquest de tu fent el mim, sisplau? Sí. Sembla el Manel ballant al Puta MUC. idea, Sí, però escolta'm, que el tricicle són mims. Sí, però Per això. Ja se'ns Sí, per això. Una cosa. Exacte, digues, Manel. Perdó, ara No. és molt mala idea interrompre i fer-li una pregunta a Joan, però al final ho farem. Sí. Has dit dissoldria el país i això m'interessa perquè vol dir que ets completament pessimista i que estàs completament desencantat amb el teu país. No hauria de ser començar a ser hora de passar pàgina una mica i no? I refer-te de la ferida. Una mica. Una mica, Te no? sents enganyat, te sents ultratjat. Estem al 2023, Jo també m'he emprenyat molt amb la gestió de l'1 d'octubre. No t'hi he vist molt, eh? No hi ha... M'he emprenyat per dintre. Ah, He estat perquè fent altres no- coses. clar, no t'he vist molt emprenyat. No, sí, jo m'he emprenyat. S'ha emprenyat. Una traïció. Sí, però no tothom té, i això ja t'ho vaig dir, el sistema digestiu tan ràpid. Sí, però a mi m'agradaria que tothom anés al meu ritme. Clar. És la pregunta. Quina és la pregunta? La pregunta. Joel, quan creus que és el moment de desenfadar-se i ja deixar de creure que som tots una puta merda? I pactar amb el PSOE. Home, doncs No. ja siguem espanyols del tot, tio. O sigui, No tens cap ens mena hem de fer espanyols ràpid, No per tens cap deixar mena de patir, d'esperança. per deixar de patir, perquè si no, no ens en sortirem. Estàs sí. supernihilista, tio. Home, però és que mireu què passa al món, o sigui, no... Va, següent pregunta. Doncs vés a fer pel·lícules amb el Javi. Escolta'm, fa Amb el Jordi Sánchez. Home! Hòstia, gratuïta! Vaya! He hagut de pensar qui era Jordi Sánchez. Sí, tu estaves... Una estona! No passa res. Per mi és el recio. Mira la pantalla, que no saps què ve ara. Va. Sí, no, el que ve ara és... Una merda presentador. No, sí, merda presentador, ja veuràs. Sí, ja veuràs. Ja veuràs ara. Ja veuràs quina presentació. Faré una cosa ara que no te l'esperes, eh? Ai, no. Fa uns mesos participaves a un... Mostra-li qui. Va, que semblem al teatre de Garrilla, hòstia puta. Joan, fa uns mesos participaves a Sanabra Contraatac. No ho veia ningú, tio. No, jo ho vaig veure que... L'únic programa que la temporada passada va durar menys que Zona Franca és aquest programa. Sí? És veritat, sí. Per què aplaudeixes, maricón? Perquè m'ha fet gràcia. No, Però maricón no es pot dir. No, maricón es pot dir sempre i quan no faci referència a lo que... No passa res. A lo que vol dir. Seguim sense... No prestem atenció a això. Però no es pot dir, maricón. Què passa? Quan cobraves per anar cada vegada allà? Quan cobrava? Sí. 100 euros. Només? Quina misèria. És que 8TV és una puta merda. No, ja no existeix. I per què hi anaves? Per què hi anava? Pel Sanabre. Sou amics amb el Som Sanabra? No, tampoc. Perquè sóc un tio fàcil. No, però 100 euros te'ls podem Em donar. diu, vine, i a mi qualsevol persona que em digui vingui, vine, jo hi vaig. Tu vas. Jo vaig, sí. Doncs 100 euros te'ls podríem haver pagat. Sí, 100 euros te'ls podem pagar. Ah, doncs pagueu-me els collons, No, pagueu-me. ara mateix te faig un Fes-li un piso. piso. Fes-li un piso, hòstia, La fes-li un merda te piso. faig un piso, home. Estàs forrat, home. Jo forrat. Sí, estic forrat. Tu estàs forrat? No, Clar que està no tant com el Ricky Gervais, però... No, tinc una pregunta pel Ric sempre, que és bastant bona aquesta pregunta. Apunta-te-la també, Joan. Què és l'últim que t'has comprat? Lo més car, a part de pisos i cotxes, Lo més car que t'hagis comprat en els últims 2 anys. Ui, jo sóc molt estoic, molt... No gastes? No gasto. No, però què? Lo més car. Cocaïna, tot el que dèiem. És cocaïna. El màxim que has pagat per un gram de cocaïna? El màxim. Home, depèn de quan compris. No. Era broma. Tothom ho ha Era entès. speed. No, he pagat... No és car, No, allò que és que no gasto. No gastes. No, per exemple, quan faig una sèrie em quedo al vestuari. Braços tens. Et quedes què? Al vestuari. Quins braços. D'aquí? T'agrada, toca. Te'ls allaparia. No, home, va. Llepa. No, però és que ara t'estava dient no sé què de les sèries. No, però és veritat, em quedo la roba, i llavors acaba la sèrie i dic, a la vestuari, dic, nena, deixa'm la roba. Nena, eh? Nena. Els encanta, a les encanta, dones. però en aquella època Nena. no passava res. En aquella època, quan feia sèries, que es fa molts anys. Sí, perquè ara ja no te les compres. No. Què va passar amb l'última que no te l'han comprat? Que ja no interesso, tio. No, Sí que interessa. Sí que interessa. Volies fer una cosa que és que una intel·ligència artificial et anés parlant... Sí o no? Bueno, és el que he llegit. Una intel·ligència artificial et anés parlant del que has... No? Un oigo voces. Un oigo voces. Un oigo voces. És un projecte. Fa molts anys ja que és projecte. I quan els projectes ja fa tants anys que són projectes... Potser estarà passat de moda la intel·ligència artificial quan t'ho comprin. Totalment. Clar.
Sí, no ho sé, tio, és dur. La vida és dura. Aviam, hi ha gent aquí que treballa en un call center. Hi ha gent que treballa en un call center aquí. No, però fins i tot per una estrella com jo, i entenc que em tingueu com una estrella, perquè al final en aquest país tanta estrella tampoc hi ha. Jo i el Jordi Sánchez. Doncs... És obsessionat amb Jordi Sánchez, eh? No, és running gag, és un running gag. Doncs al final també és dura per qualsevol, tio, i penses que ja tens el camí fet, perquè ja vas fer plats bruts per camisè i el crai, i tornes a la casilla de zero. Tornes a la casella de zero, tu creus? Sí. A mi, tio... Que t'està fent llarg, No crec que ho sostenc. Se t'està fent llarg. Se t'està fent llarga la vida? T'ha passat això, tio, que has aconseguit coses molt ràpid i se t'està fent llarg, ara. Se m'està fent llarg, totalment, tio, sí senyor. Clar, hauria de tenir 65 anys ara, Joan. Però una cosa... A mi em passa això. No, tinc 83, perdona. D'ànima. A mi em surt... Manel Vidal. Tothom d'aquesta taula respecta molt... Soc un home de 83 atrapat en un cos de 20. No, Manel, jo t'ho dic per experiència, has d'adaptar-te. Tothom d'aquesta taula... Has de surfejar. Sí, entre tu i ell. Va, Manel. Màxim respecte per Joan com a creador. Tots heu pagat per venir a sentir el Manel Vidal? Sí, amb una samarreta... De l'època de Stoikov, que brilla. Jo crec que ets un gran... Has fet les millors sèries en Catalunya, però quan et veig plorar perquè no et donen oportunitats a TV3, penso, joder, col·lega, què més vols? Si tens tota la puta la vida les portes obertes. Hòstia! No, home, per favor! No. Hòstia, no m'ho esperava, això. Una pregunta difícil que et fan? Hòstia, fem un silenci d'aquests incòmodes. No vols marxar, si has dit que quan et diuen que hi vagis, tu hi vas. Tampoc apretis tant, perquè hem de preparar... Hi ha pregunta, Manel? No. No hi ha pregunta. És que no hi ha pregunta. Perfecte. No la tenia pensada, però sí, insisteixo, no sé si heu sentit la primera part de la frase. Tot. És el puto amo de les sèries en català, de la ficció en català, ha arribat a no sé què, però... Ja no. És que TV3 no m'ha comprat això. Bueno, és que TV3 no t'ha comprat això. Però és que el problema que hi ha en aquest puto país és que si no t'ho compra TV3... Qui t'ho compra? No t'ho compra ningú. Qui t'ho compra? Excepte el meu monòleg que podeu veure a Filmin. Perdona, i Escape Room, que es pot veure a Netflix. Vam ser el número 2, Escape Room, en català i subtitulat a l'espanyol. Només en català. Té un 4,2 a Film Affinities. Jo tinc un 8,5. Bueno. Heu fet mai un escape room? No. Sí. Sí? Va ser molt violent perquè anàvem amb una parella que s'estava discutint tota l'estona. No. Però la coneixíeu, a la parella? Fas el mateix, no sé què. La coneixíeu, a la parella? Sí, no, ningú va a un escape room a buscar... No sé, no he anat mai, amb desconeguts. No hi he anat mai. Bueno, crec que l'obra de teatre realment sí que va deixar. Va d'un escape room, sí. Però són desconeguts. Molt perspicaç, punyetero. No, però que no es coneixen entre ells. Bueno, a la 1, estàs parlant de la 1 o la 2, és carai. Hòstia puta. Déu-n'hi-do com estàs tirant els xiclets. Has fet més escape rooms que ETA, quasi. Uau. No ho he pillat. Passem al següent. Només tinc cultura. Què en penses d'ETA? Un moment, quina ETA? Hi ha moltes ETAs. Sí, la ETA abans de l'hipercor. La ETA pre-hipercor. sempre poses aquest punt. Jo poso el punt abans de la democràcia. No, però això ho gravem. A càmera, jo t'ho dic a càmera. La ETA d'abans de que es morís Franco és completament reivindicable. Això és molt fàcil. Hi ha uns tímids aplaudiments. Molt fàcil de dir. Tu estires això fins a l'hipercor. Jo ho estiro fins a l'hipercor. Ah, sí, eh? Incloent... I tampoc em posiciono. No. Jo només dic que per què no ho analitzem fins a hipercor. Joan, què li falta al Barça de Xavi? Hòstia, jo no me'n recordava que era de futbol. Em puc explayar una mica? Sí, per favor. Què li falta? No en tinc idea. M'he esplayat prou. Però has vist algun partit del Barça? No, i quan el veig, o passo, per exemple, per un bar i hi ha el Barça, perquè els bars continuen posant el Barça. I tu els bars hi vas. Veig cares que dic, qui són aquests? Clar. Ja no conec ningú, tio. Però és culpa teva, Has passat l'etapa de era molt del Barça, amb Guardiola, em feia palla, no sé què, i ara m'he avorrit o mai t'ha interessat? No, sempre m'ha interessat, però després de l'1 d'octubre em queda petit, lo del Barça. Trobo que ja no... Perquè abans, quan érem més infantils, perquè encara ho érem més del que som ara, és veritat, imagina't, ja té mèrit, això. Doncs amb el Barça guanyàvem, no teníem la independència, però bueno, teníem un dia de... Si guanyaves la Lliga i tal. Però després de l'1 d'octubre ja mala sua. Creus que és només una eina anestesiant dels catalans, el Barça? Ui, absolutament, tio, que bé parles. A vegades. A vegades. Tinc dies de tot. És el circ, el l'opi del poble. Panem et
circense. I el teu llatí, nen, el vas aprovar amb... És com el meu castellà. Com ho diries tu? Com ho diria jo? No, Jo no sé llatí, tu. No sé llatí. S'ha anat a l'Institut del Teatre. Exacte, no Esteu sé allà res. passant-vos ETS tot el dia. No foteu res. ETS? ETS. ETS? Enfermedades de transmissió Sexual, vale. Hòstia, tio, no sabia què era. MTS. Pensava que era una secció d'ETA. Quines ETS has agafat tu? Les principals. Les principals. M'ho he grans. imaginat com No, una pàgina de la Wikipedia que al principi posa les principals. Exacte, no la ladilla de tota la vida, no. Una gonorrea, una clamídia, una clamídia, un herpes. Això ho has agafat, eh? No, has fet una mica de xampinyó? Què dius? Jo tinc una mica, li va sortir un petit xampinyó. Què dius? Està parlant d'ell mateix. De les tofes? La clamídia. La clamídia, què és, un xampinyó? En el format... És un fong. Ja. Però què? En el format masculí, te surt com una mena de líquens, uns petits xampinyonets. A on? Que tu te'ls acremen a soplete. Sí? Què dius, ara? A pur soplete. Com si fos una berruga. Una berruga és Però abans. un soplete molt tècnic. Però què et surten, el capullo, el xampinyó? Sí, és com un camp de... Aquest nano no tenia fet la fimosi, llavors ho tenia, diguéssim, en el plec. És que tornem a lo que parlàvem, la fimosi. On es fa el requesón. Exacte, què vol el fong? Què vol? Humitat. Humitat. Què vol? Obaga. Vol obaga. Vol obaga. El fong vol obaga. El fong vol obaga de tota la vida. Sí. El fong vol obaga pot ser un títol d'àlbum molt És meravellós. És molt bonic. El fong vol obaga. Una cançó d'Adrià Puntí. Crec que ja no la farem. No, amb l'Adrià Puntí no. Una abraçada. Com està l'Adrià? Com on? Està a salt. Està. És molt, ja. És viu. Sí. Està. És viu i està a salt. No, bromes amb Adrià Puntí. Aquest programa no s'han vingut a fer. Adrià Puntí, no. Tanquem tertúlia, no? Has de fer la cremallera per tancar tertúlia. No, però no fer el tonto. No, Andreu, fes allò que has fet abans. Ara silenci. No, però jo no soc el pallasso de la classe. Faré la cremallera. Andreu. No, ja està. Andreu, a veure com tanquem tertúlia, Andreu. Enric, faré la cremallera i passem a la secció de Manel i Magí. D'acord? Ja li estic dient al tècnic. Alerta, eh? A veure. Has de riure encara que no em surti bé, vale? La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Vinga, som. Vinga, va. Expliquem-ho ràpid, Magí. Joel, nosaltres... Explica-ho tu, que tens més gràcia. Quan venen artistes, no és veritat, quan venen artistes al programa els hi fem una secció amb Magí i jo que són entrevistes entrenades. O sigui, ficcionem altres entrevistes que tot podríem fer en altres mitjans. Una la fa en Magí, després la faig jo, la dinàmica és A la senzillíssima. CNN, aquest rotllo. No, Ja veuràs, ja veuràs. Però és perquè tu vagis preparat, saps? Perquè et moguis en tot tipus de formats i tu... Jo vagi preparadet de exacte. listillo. Ben més entrenat. a la ràdio... Ho diu aquests programes d'humor que has d'estar com al xascarrillo, saps? Doncs ho passaràs molt bé, ara. Tenen una suada. Primer programa. Respecta'ls-hi. Vinga, el primer programa on vas, imagina que vas a un programa d'aquests, programa despertador. Vale? Sí, està guapa, molt currada la producció, eh? L'he fet jo. L'has fet, eh? És broma. Vale, bon dia, good morning. 4:28 de la matinada. Espero que estiguis chill. Que estiguis en el teu pic. In your happy era. Ja no t'acaba la manga, això. I que aprofitis el cringe. Benvinguts a... No s'acaba mai, tio, no acaba mai. Hòstia puta, els putos matins, com els ho diu, el tio que els va inventar l'haurien de penjar d'un campanar dels collons amb un cordill de fuet. Em presento, És insuportable. tot i que segur que ja em coneixes. Soc l'Albert Romeva, el primer que es lleva. Ja saps que la meva passió és pujar els faders després de parlar. No m'agraden els silencis. Coses horribles passen als silencis. Pensaments intrusius en silencis. La veu de la meva mare dient: Albert, tens 40 anys. I encara fas un programa de xumba-xumba.
Avui tenim un convidat molt especial amb nosaltres. Joel, ara aquí et toca a tu. Una autèntica estrella de l'audiovisual. No, home, Prou, ja, tio. Ja ni te la Ja hem posis. pillat el xiste, tio, ja està. Ell és el Ju. El Joel. pregunta. Joel, Joan, 4:28 de la matinada. Bon dia, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Sí. Ara pressa, llavors, quan acaben de fer tot aquest... Clar. Ràpid. Ja he paponejat el meu ego per totes les zones arsianes. Normalment a les 4:28 de la matinada, què fas a les 4:28 de la matinada? Dormir com un fill de puta! Sí! Jo, Perquè com disculpa. que no faig sèries, doncs dormo. Fota-li. Per no gastar. Ara hem d'actualitzar l'última hora de la informació del trànsit. Accident a la C-17 a Osona, on ha volcat un camió de porcs, ha mort una persona, I quants porcs? 74 porcs i un francès. Joel, hi ha alguna sèrie, algun contingut que vulguis promocionar, alguna pel·lícula, alguna cosa random que vulguis promocionar, Joel? Sí, Escape Room 2, a partir del 5 de desembre, al Teatre Condal, aquí al costat mateix d'aquest teatret. Molt bé, que tenim gràcies, avui. Joel, gràcies. Fins aquí l'entrevista. Hòstia, que curta, noi. No tens res. No tinc res. Espera. Hola a tothom i benvinguts a Embolicats, el programa de teatre d'ICAT. Fixeu-vos que el títol del programa, Embolicats, porta la paraula ICAT. Icat, sí. És una de les exigències de la casa, juntament amb portar sempre bambes Múnich i cobrar només amb anacards crus de Casa Ametller. Avui, a Embolicats, el programa de teatre d'ICAT, i tenim un convidat molt especial, en Joel Joan. Hola, Joel, com estàs? Tens projectes? Escape Room 2 al Teatre Condal a partir del 5 de desembre. Perfecte. Els que ens sentiu des de casa, recordeu que com cada setmana us hem fet una pregunta a xarxes. La pregunta és, què t'enduries a una illa deserta? La millor resposta s'endurà un pack de 6 cerveses sense alcohol i sense gluten. Serà un pack d'aigua amb gas. Tu, Joel, què t'enduries a una illa deserta? Que era deserta fins que tu hi vas arribar. La sotana. Aplaudiu, sisplau. Sí, ara hauríeu d'aplaudir una mica. Aplaudi molt poc, Sí. M'ha agradat molt la No, resposta. és que no s'entén la resposta. No s'entén? Sí. Què vols dir? s'enduria- A nosaltres? a vosaltres. A nosaltres com a persones. Home, Veureu que la sintonia del programa és una música així més aviat alegre. Ho faig per compensar el fet que amb la meva parella vam decidir ser pares als 47 anys. I ara estic extremadament cansat i passejo un cotxet pel barri de Gràcia com si fos un zombi. També em passa que des de que sóc pare només sé parlar de ser pare, com si ho hagués inventat jo, i no fos una cosa que els humans fem des de fa milions d'anys. Joel, tu ets pare també, com jo, per cert. Sí. Què n'opines de les noves paternitats? Has fet criança activa, Joel? He fet criança activa... Has fet criança conscient, diries? Vau fer collit? Se m'ha complicat, se m'ha complicat. Se t'ha complicat. Vau fer collet? Vau fer collit? Colecho. Collit? Collit és quan dorms amb els teus fills fins que ja tenen 18 anys. Hòstia, sí. No, no van fer collit, no. Tu des de que vas ser pare també vas deixar de follar amb la teva parella o és una cosa que només em passa a mi i a la meva parella? Home, sí, amb la parella sí. Val. Però va, Clar, tio. parlem de teatre, recordem que som Embolicats, el programa d'ICAT de teatre. Joel, fa poques setmanes va saber que Julio Manrique serà el nou director del Teatre Lliure. Fill de la gran puta. Exacte. Justament aquesta temporada... Sempre m'ha de passar la sotana per la cara, el tio. Sí. Sempre. Justament aquesta temporada, segur que és casualitat, Julio Manrique protagonitza Macbeth, també al Teatre Lliure. Sí? Els amants del teatre, o teatreros, que en diguem nosaltres, sabem que Macbeth és un personatge de Shakespeare que es torna boig per culpa de l'ànsia de poder. No sé si hi ha alguna relació entre aquests dos assumptes, entre el fet de... el que seria l'ànsia de poder i el fet de que Julio Manrique sigui el director del Teatre Lliure. Bueno, Macbeth saps que no es pot dir? Ah, no? No. És com Voldemort. No ho sé, però no es pot dir, és la paraula prohibida per tot teatre. Ah, sí? Sí, home. Ah, sí? Te'n vas al... Què fas? Clar. T'he de dir, La Joel, superstició Joel, que No, has dit Macbeth diverses vegades. O Sí, però tu ho estàs dient ara, també. Sí, Fixa't-hi. tu ho estic dient ara. Quan has dit Macbeth, perquè no es pot a mi no dir. m'afecta aquesta... És com a TV3 dir que el PSC hi treure un meme d'un... Exacte. Doncs moltes gràcies. Pobre Vidal, passarà la història pel puto meme Sí. aquell, eh? No, O sigui, tant que ha fet moltes més coses. Algo més farem. Puta Espanya! Puta PSC. No, que anem tard, va, tu. Joel, Va, gràcies. deixa que- Ho haurem de deixar aquí perquè ara de seguida entrevistarem un tiktoker de 12 anys
que viu a Castellfollit de Rui Baragros i no ha dit una puta paraula en català en el seu canal, en la seva puta. Molt bé, entonces ens seguim Julio Manrique. Següent entrevista. Ara t'has d'imaginar que és un programa de Ràdio 3, ¿vale? Oh, va. Cuando la luciérnaga zapatea en el lodazal. Bienvenidos a Cuando la luciérnaga zapatea en el lodazal. Tu programa de artes escénicas. A les 3 de la madrugada. Perdona, que te has dormido. En Radio 3. Hoy tenemos con nosotros a un invitado muy especial. Él es, corrígeme si me equivoco, cuando lo pronuncio porque estas lenguas minoritarias, ¿no? Siempre... En vías de extinción, Vías de perdona, extinción, estem en vías de extinción. Él es Joder Juan. ¿Se pronuncia así? Aquest és bo, li podeu aplaudir, cabrons, esteu molt rates. Hablaremos... Aplaudiu-li, home. Joel. Ara, és que si no, no sembla que hi siguin, tio. Clar. Hablaremos en castellano, así llegamos a más gente. Ah, sí, por favor, llegamos... Para hacer una raya para hacer cállate. un programa que escuchan 3 personas. Pero que vale una pasta, porque tu sueldo... Bueno, los quinquenios. Los quinquenios. Sí, sí. Yubel, porque ese es tu nombre, creo, me ha parecido bien. Yubel. Intérprete, dramaturgo. O Yoli-Yola. Una vegada em van dir Yoli-Yola. Cada dia te quiero. T'ho juro com ho han dit, tio. A Madrid, per això. Sí, clar. Estem enmig d'una peça humorística. Yotuel, la primera pregunta es obligada. ¿Qué método utilizas para interpretar a estos personajes? ¿Eres más de método Stanislavski? ¿De la técnica Meissner? ¿O de la fórmula Josep Maria Pou? Que es que pones la voz muy grave para parecer que es importante lo que dices, ¿no? Mucha pausa. Mucha pausa. Hago mucha pausa. La pausa es muy importante. El silencio es música. El silencio es música y la música es silencio. Muy bien, antes de continuar, sí. Maciel, déjame recordar Maciel. a nuestros oyentes Luisa y José María, Que son los dos oyentes. Los dos oyentes que tenemos. Vuelve al Teatro Los Calamares de Madrid la obra Mi vecina Francisca, una entrañable comedia de Santiago Collejas que repasa el asesinato de Lorca a ritmo de música de Joan Manuel Serrat. Podéis ir todos a verla. Juniel, como dramaturgo... US Navy, digue'm, US Navy. ¿Qué opinas de la llamada pistola de Chekhov? ¿Tú crees que, como dijo el propio Chekhov, el que la saca para enseñarla es un parguela? Gràcies, perquè la pregunta sempre és la part bona. Llavors, a l'invitat, el que convida, li queda la part tonta de... Clar, què dius ara? Què dius? Clar. Ara sí que és més enginyós que el tio aquest que s'ho està llegint tot. Haver estudiat. És que jo no he vingut amb el meu portàtil. No tens portàtil. Joel, no tens portàtil. Tots aneu amb el vostre portàtil i amb les vostres cunyetes escrites de fa... Sí, aquesta és la puta gràcia de Déu. Hòstia puta, vam pensar que éreu enginyosos, tio, això. Sí que ho som. Està tot telegrafiat. Ens ho ha picat Espartac. Yo, no he entendido una palabra en tu lengua minoritaria, pero gracias por venir a Cuando la luciérnaga zapatea en el lodazal. En Radio 3, por supuesto. Última? Vinga, va. Anem a per l'última, va. Una altra peça... Última ja. Una altra peça humorística. Joel, bon dia, buenos días, benvingudes, bienvenides a Jaqueta de Queer, el magazín de cultura de Ràdio Primavera Sound. Queer s'escriu Q-U-E-E-R, això és molt important recordar-ho. Això és Jaqueta de Queer, un programa... Powered by Cupra. Avui tenim un convidat molt especial, el Joel Joan. Hola, Joel. La primera pregunta és obligada i és la següent. No et sembla tot com superfort? En plan, és com super heavy tot, no? Super heavy. Molt heavy, no, tot? Tot molt heavy, tio. Sobretot estar aquí avui. Tu ets actor i jo et volia preguntar, no t'encantaria treballar amb els Javis? Tu et deixaries tallar un dit per treballar amb els Javis? Qui són els Javis? Perfecte. Ara. Bé, vas bé. Ara, Joel. Ara. Joel, no t'agradaria ser una mica més com el Quim Gutiérrez, que és català però sense passar-se?
Com a Julio Manrique, vols dir? Recordeu, en tot cas, que esteu escoltant Jaqueta de Queer, un programa... Powered by Cupra. Tu, Joel, ets conegut sobretot pel teu paper a Periodistes, la sèrie de José Coronado. Tenia Javier Coronado. Què en recordes? Com va ser treballar amb el José Coronado? Hòstia, aquest es fotia ratlles, tio, però... I després anunciar l'Actimel, eh? No, Ratlles i anunciar aquest l'Actimel. tenia una parola a casa seva que era una parola com plena, tio. Era una cosa... Jo no havia vist mai... Gent que es droga... Ajuda la polla tot, Era m'encanta. el Saler. Gent que es droga amb les mans com si fos un restaurant etíop. Com els moros, En tot cas. tio, que menjava així amb la mà esquerra es xerva el cul i amb la Joel, dreta... no t'agradaria tornar a viure a Madrid com quan treballaves a Periodistes amb José Coronado? A Madrid la gent és com més oberta i a més potser podries treballar amb els Javis? Qui són els Javis? Joel, segur que ja saps que per nosaltres aquí a Jaqueta de Queer la salut mental és molt important. Molt. De fet, aquí tots cobrem en salut mental, de moment. Tu com a actor segur que has tingut present la salut mental. Com has portat la pressió estètica, la fama? Com ho has portat tot això? La pressió estètica, has dit? Sí. La pressió atmosfèrica. Sí. No, la pressió estètica. Estètica? Què vol dir pressió estètica? Joder, bueno, clar, només els hi passa a les actrius, probablement, i per això no ho havia sentit mai a parlar. La gent, en el món en el qual vivim... Perfecte, següent pregunta. Abans, a Jaqueta de Queer, al final del programa, preguntàvem al convidat pel seu signe de l'horòscop, però això és molt del 2018. Sí, jo penso que ja no. Ara la pregunta és, el que està de moda ara és la Bíblia. Digue'm, Joel, quin és el teu personatge preferit de l'Antic Testament? Hòstia, Adam, Efraïm, Moisès? Abraham, Daniel, Caín, Abel, Joel, Joel... Moisès. Joel és un personatge de l'Antic Testament. Sí, senyor, era un profeta. Un profeta. Sí, senyor, com ho saps, tio? Bueno, perquè et dic Joel! Perquè et dic Joel, tio! Com se li pot... Ets l'altre Joel de Catalunya, tio. És increïble. No te'n recordaves de com em deia? No, tio, no sabia ni qui molt polla... guai, això. Moltes gràcies per Però acompanyar-nos. tu tens un nom compost com jo. Realment sou els Javis catalans, sou els Joels. Sí. En tot cas, Sí, fins sí. aquí. És veritat, que bo. Jaqueta de Queer, Jaqueta un de programa... Queer. Cultural. Powered by Cupra. Gràcies. La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Joel, Què? Em toca a mi ja, no? ens han posat 8 minuts. 8 minuts. 8 minuts. Que seran 10. Seran Vale, 13. Ara. avui... Vull que ens treguin. Escolta'm, Jo crec que ens hauríem de desallotjar. Que ens desallotgin Que a entri, tots. que entri i desocupa. Que entri la Brimo, tio. Quan ens diguin... Que entri La Guàrdia Urbana de Collboni. No, la civil, hòstia, la Quan- guàrdia civil. La bona. Quan us diguin, heu de marxar... No marxeu. No marxeu. Us quedeu aquí. Exacte. ens parapetem aquí. Ens quedem aquí. Li No, que robem el faci- teatre al Mago Que vingui el Pop. Mago Pop i ens faci desaparèixer. Sí. I ja està. Fas màgia, no? Saps qui li fa els trucos al Mago Pop, no? El seu germà va. El Maclaris. El Maclaris. El Maclaris. Ah, sí? Que són junts. Sí, però ara- Timon Maclarios. i Pumba, quan van junts. Timon i M'agradaria Pumba. molt fer un personatge d'una sèrie que fos el Mac Larios, que és un alcohòlic. D'un bar d'un... Així, però ara... Abans els gin Perdó, tònics perdó. era una Anem curts. beguda de No, però borratxos i ara ara no. el Mago Pop té molts diners com per fer-nos desaparèixer. Sí. Sí. Ja sé per on vas. Sicaris, Què no? vol dir? Per les Sicaris. Exacte. Sí. Joel, tot teu. Dóna'm pas. Sí, Joel, és la teva Doncs mira, Andreu, Digue'm, avui com digue'm. no podria ser d'una una altra altra manera, donada l'alçada professional, física i sobretot moral del convidat, traure'n la pols aquella secció que si escolteu La Sotana ja sabeu que serveix per apropar a la nostra audiència a la persona que hi ha al darrere del personatge. És veritat que en el cas del Joel diguem que ell mai ha tingut massa problema en mostrar la persona que hi ha darrere del personatge, més aviat al contrari, fins i tot alguns desitjaríem que haguessis mostrat menys la persona darrere del personatge. Hom Jo podria pensar puc que demanar Catalunya perdó, puc demanar ja sap perdó. perfectament qui és Joel Joan, però jo crec que encara es pot rascar una mica més i per això obrim ara mateix aquest espai Se l'ha quedat negre a la pantalla. tranquil i carinyós, No són ningú sense pantalla. que porta per títol Un tromb per la vida. Oh, sí. Un tronc per la vida. Sí. Sí, com un trombo, com els que té a la porta Home, va, últimament. va. Joel, la resposta és... La resposta La resposta la està diràs bé, tu, però la pregunta és està bé. obligada. Et sents blessed per la vida? Et sents d'alguna manera blessed? Blessed, em sento xuet. Ok. Què et fa dir LOL? Volia dir mastegat, però no sé com Què et fa dir LOL? A mi no em miris. Joel, A mi no em miris. Joel, què et fa dir LOL? Què et fa dir LOL? LOL. Què et fa dir LOL? Oh, no Una em cosa que et suporto faci lo dir de LOL. No res, és que Res. en quin moment es va decidir que el LOL era pixat En el per moment viure? en què tu vas passar a ser un vell. I què et fa dir? Sí, I què et fa exactament, dir tio. what the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Què et fa dir what the fuck? Una cosa What que the diguis. fuck? Oh, what the fuck? What the Què et fa fuck? dir what the fuck? No sé. Algú que et faci dir what the fuck. What the fuck, man?
Jordi Sánchez, poder. Jordi Sánchez, gràcies. Jordi Gràcies, Sánchez. però no te'n vagis lluny. No, sóc el teu... Mira, ja ha plegat el seu ordinador. Sóc el teu Sancho Panza. Vale, aguanta aquí, Estic Sancho. intentant baixar per les parets més abruptes de la teva ànima, buscant una mica la veritat de la teva persona. T'has fet la làser? És bona aquesta. A l'anus? No. Sí, Primer, també. t'has fet la làser, sí o no, Joel? No. Soc barbamec. T'afaites els ous a cuchilla, diguéssim. No, amb una maquineta que fa... És una maquineta com la de la barba, diguéssim. Sí, no, Perfecte. no, és La la de la barba. I un moment, amb quin ordre ho fas? No sé quantes maquinetes teniu, que teniu una maquineta pels ous, una per la barba, una maquineta pel cul, com va això? Què fas primer? És important. Què faig primer? Sí, quin és l'ordre, dalt o baix, primer? No, és que els de baix em creixen més a poc no sé si us passa a vosaltres. És un Sí, tema, és un temasso. és una cosa natural. No, vull dir que els de baix te'ls afaites, però cada setmana i mitja, diguéssim. Cada dos de barba. Cada dos de barba. Cada dos. Cada dos de barba, clar, correcte. Per què creix més ràpid el pèl a la cara Jo que els ous? no he estudiat això. No has estudiat? No, Mira que tens una entrevista allà. No, és que no tinc cap... És que no m'agrada el... Joel! Digue'm. Com ja he explicat 300 vegades, jo d'adolescent era molt tímid amb les noies i també bastant lleig. I és per això que no vaig perdre la virginitat fins bastant tard, als 19 anys i 6 mesos, concretament. Home, bastant tard, 21, Ets un fucker, ets un fucker. 21. No, 19 i 6 mesos. 19 i 6 mesos? Tu, És que saps la data. en canvi, Joel, fas pinta que als 14 ja tenies més tiros pagats que un soldat d'Israel en una guarderia. Home! M'agradaria saber, Joel, com recordes aquell dia? Si va ser bonic el dia que vas perdre la virginitat, si sobretot si queda alguna cosa d'aquell Joel inexpert i ingenu que en el camp del sexe ell veia que tot estava per fer i tot era possible. Queda alguna cosa d'aquell Joel? Té alguna importància el que jo digui? Sí. Vale, doncs jo vaig créixer molt tard. A quina edat vas desprecintar-te? Desprecintar-me D'alguna manera. potser als 17. Als 17. Sí. Molt bona data. Als 17, I amb una com tia de afrontes- 36. Què? Sí, Una anava professora. fort. Una professora. Bueno, perquè anava... No, una col·lega de teatre, perquè jo anava a una escola de teatre a Sants, i clar, això, el teatre és molt promiscu, és molt... Tot s'hi val. Sí. Fas molta cosa al parquet, saps? Molt de parquet. Ja, molta llum apagada. Molta Tot llum s'hi val. apagada. Joel, aquesta t'agradarà. Tu, amb tot lo independentista que ets i lo militant per la llengua que ets, també et vas deixar endur pels cants de sirena de la pasta de la indústria de Madrid. Vas protagonitzar, per exemple, la inoblidable sobreproducció El corazón del guerrero, on interpretaves sempre amb el tors ben a la vista i ben untat d'oli o de mantega, no ho sé, un guerrer que no li feia ascos a la violència. Per això et pregunto, creus que és possible la independència de Catalunya sense vessament de sang tan nostra com d'ells, però segurament molt més nostra? No, jo vaig a l'estranger a treballar sempre que m'ho demanen, no hi ha cap problema. O sigui, m'encanta el món. Soc un ciutadà del món. Però jo t'he preguntat... I ja està. No, ja sap el que li has Però jo preguntat. responc el que em surt del... Clar, ja sap el que li has preguntat. Ja ho sap. Ja està. Requerirà suor, això segur. Joel, última Llàgrimes, pregunta. també. Última pregunta Pots ja. fer-ne dos. No, pots fer-ne dos. Jo ara no, perquè estic en un moment de la vida bastant sedentari, però fa uns mesos vaig anar bastant al Si ara gimnàs. estàs sedentari, tio, quan Lo estàs actiu... suficient per Escolta el Jaumet. endevinar cosetes No t'escolto, del no que t'escolto. podria És que ser ja pots- un cos bastant no t'escolto, escultòric. no t'escolto. I ja saps què passa quan Ja està. un cos bonic com Ja tu i està. com jo, diguéssim, el tens, que és que t'agrades, i un dia tonto et mires al mirall sortint de la dutxa i dius, què collons, em vaig a fer una foto. A tu t'agrades? Jo sí. Hòstia, Ara no. estàs molt bé de moral. Espera't. I Quan després t'has agradat? t'has fet la foto i un dia t'estàs masturbant i pel que sigui vas passant fotos i aquella foto teva no la passes. No la passes. Masturbes amb tu. No et molesten aquelles fotos de tu mateix despullat marcant una mica d'obliquus o una mica de tríceps. A tu t'ha passat això de dir, hòstia, m'estic agradant fins al punt que en un moment donat que no em molesta. És increïble perquè has aprofitat una entrevista superíntima per confessar una cosa teva. Raríssima. Exacte, tio. Raríssima. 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 Sí. Però jo també ho he fet. Tu també ho Jo també ho he fet. ho Sí, sabia. però de molt jove. Em vaig filmar fent-me una palla. Què? Si te la peles amb una foto de tu de petit, I llavors em posava la palla i me la tornava a pelar. O sigui, era una Andreu, cosa molt rara. última pregunta? A mi? No, a la Joel. Tu, a mi, per A tu favor, ja te no. les he fet totes. A mi me les Joel, totes. aquesta t'agradarà. Vinga. Aquesta de veritat, eh? Ara els barcelonistes vivim immersos en el tema del cas Negreira. Sí, ja ho he Una vist. collonada absurda que s'han inventat a Madrid i que a la porta li va de puta mare com a cortina de fum per amagar que ens estem anant a la puta merda molt ràpid i sense frens. Sí. El cas Negreira és un cas de suposada corrupció. I ara em ve el cas que tu vas deixar de ser president de l'Acadèmia de Cinema Català organitzant els Premis Gaudí a l'abril del 2023
i que just 2 mesos abans, al febrer, vas guanyar el Premi Gaudí a millor director de la pel·lícula Fènix 1123. És tot mentida. Just quan encara eres president de l'Acadèmia del Cinema Català, Qui et fa el guió? tu guanyes el millor director. Llavors, no he guanyat amb lo del... No, mira, Joel, jo t'explico lo del Gaudí. Joel, et vas donar un Gaudí a tu mateix? Escolta'm, Digue-m'ho ja. La pregunta és aquesta. Mira, ja plegat, ja estem. No, ara ja més... Ja No, podem- que això val diners, Joel! Sí. Vale. Joan, et vas donar un Et Gaudí vas a tu donar un mateix? Gaudí. No, a tu jo mateix. vaig fer uns premis per guanyar-lo algun dia jo. Perquè ja vaig veure-ho dels Goya... No anaves bé. Que no anava bé. Els Oscars també em queden molt Més lluny. factible és de paletos, és de Calla, paletos. és de paletos. Llavors dius, fes-te uns premis tu Clar. i algun dia te'l donaran. No n'he guanyat ni un, tio. Però si vas guanyar l'Òscar a la millor direcció... No, això t'ho inventes tu. Això està a la Wikipedia, Joel. Això està a la Wikipedia, doncs ja podeu veure que la Wikipedia està plena de merda, perquè No no has s'ha de guanyat llegir. cap No has guanyat res, eh? No, mai. Mai cap premi? Mai. Digue'm un premi que Algun hagis guanyat. premi has guanyat? Bueno, 2 Quin? premis. Premis. Quin? Quin premi? Els Gaudís. Els Ondes. Ah, 2 vegades. Per plats bruts i porca misèria, 2 Ondes. Espanyol. Com els peios. Perdona, com els perdona. peios, sí. Un aplaudiment per Però ja fa les molts Ondes de anys, Joel això. Joel. Ja està, ja ha passat. És veritat, T'has de presentar els Ondes, eh? No, O sigui, has de els voler Ondes un no et premi presenten. d'espanyols, eh? No. Espanyol, que ets espanyol. Soc un espanyol de Tu més. no creus que ara podries fer plats bruts amb el Joel? Sí. O sigui, els Els plats Joel. bruts, el Joel. Hòstia, els Joels. Com ho veus? El Joel, serien com Allà els Javis de Catalunya, és el que ha dit el Manel Pensa que, abans. és que el Joel té exactament el mateix de llonsis que Jordi Sánchez. O sigui, que el López de plats bruts és ell. El caràcter sí. El caràcter és ell. No, i la calva també I la- comença... No, de puta vella. No, Què li passa? vull dir, comença una calvícia... El Jordi sempre ho deia, tenia com un felpudo aquí, sí. que se li aguantava el cabró. Sí, encara el té, I li aguanta, eh? És com una rodona que se li aguanta aquí, tio. Tens... Ja està, Joel. no és... No, ja està. Ara ho parlem a dins. Tu treballes. Joan, moltíssimes gràcies per venir aquí, sense cobrar. No, sí, exacte. Un Me les pots donar, me les pots donar. Joan. Gràcies a vosaltres per ser-hi, gràcies a vosaltres. Un aplaudiment per Manel Vidal, un aplaudiment per Magí Garcia, un aplaudiment per Joel Díaz I per Andreu i per Joanola. Andreu Joanola i per Enric Cusó, sobretot. Ens veiem... Més endavant. No sé, Més endavant. Més Un endavant. altre dia. No sé quan Puta Espanya! Sempre El funciona. Mago Pop és que estarà Ah, encantat. el Mago Pop. Això li hem de passar al Mago Pop Mago i a Pop. l'Antonio li encantarà això. Antonio, li dius. Moltíssimes Antonio. gràcies. Ens veiem aviat. Visca el Barça i visca Catalunya lliure. Lliure. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar i ganar i ganar i ganar i volver a ganar i ganar i ganar i ganar. No estan innocents d'això, no. És veritat, aquest tema, segur, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.